La història de l'IBV de córrer és molt llarga. Hem tingut a un dels grans corredors de València, que és Roberto Ferrandis, i ha tirat de molts des que estem ara. I la carrera de les empreses és una oportunitat de que tots els que correguem en algun moment passem un dia junts, fem equips. Hem aconseguit uns quants trofeus al llarg del temps. I aquests trofeus han vingut de gent que té 50 anys, de gent que té 40, de distints departaments, i és algo que ens fa molta il·lusió. Una part important de la política de l'IBV és la millora de la qualitat de vida de les persones i córrer forma part d'aquesta política de millorar la qualitat de vida del nostre personal. En la carrera de las empresas es tan importante ser rápido uno mismo como tener un buen equipo. Para la carrera de las empresas no importa la edad, tienes que estar motivado y tener el apoyo de los compañeros.